de fet va venir amb la figura del Timothy Galway, que és un entrenador de tennis, i que va descobrir que realment ell no era tan coach, ell no es considera coach, però d'alguna manera ha estat les arrels, no? Ell veia que amb els esportistes d'èlit el màxim hàndicap no era l'adversari que tenien a l'altra banda de la xarxa, sinó el propi tenista, les seves pròpies limitacions, les seves creences, els seus propis autosabotatges, i aleshores a partir d'aquí ell va treballar, va intentar crear una metodologia de treballar amb els seus tenistes que els ajudés a que ells mateixos creguessin en el seu potencial. És a dir, sí ve de l'àmbit de l'esport, i de fet grans esportistes, més que un psicòleg, tenen un coach.